falló, ja està gaudint de la vesprada més màgica de l'any. Melchior, Gaspar i Baltasar s'han vestit amb els seus vestits de gala per a fer somniar els més menuts de la casa. Per això, des de Grup Televisió ens hem volgut apropar fins així, fins a Benifaió, per a viure a més la gran cavalcada de Reis que ha preparat l'Ajuntament. Tenim així amb nosaltres a la regidora de Joventut, Sarai Gonzalo. Sarai, què té preparat l'Ajuntament en aquests Nadals? Hola, doncs avui per fi podem culminar, no?, aquesta programació de Viu el Nadal a Benifaió amb la tradicional cavalgada que fem cada any. Feia 2 anys que per el tema Covid no s'havia pogut fer i estem molt contents d'enguany poder reprendre-la i que puguen eixir tots els xiquets i joves al carrer per a disfrutar-la. En definitiva, una vesprada màgica. Sí, sí, sobretot per als més menuts. Tenim també així amb nosaltres a l'alcaldessa de la localitat que ens conta què van a trobar, familiars, menuts, tots els que vinguin a veure la cavalcada així a Benifaió. Hola, molt bona vesprada. Pues, com dia la regidora, avui culminem la programació de Nadalenca que hem preparat des de l'Ajuntament de Benifaió en la gran cavalcada de Reis Mags. Però nosaltres sempre depositem molta il·lusió en este dia perquè és el dia dels xiquets i xiquetes, no? És una vesprada de molta màgia, de molta il·lusió i la veritat és que hem organitzat una cavalcada on la música, el ball, no?, i la fantasia, pues, és el protagonista. Esperem que tinga una gran acollida com la resta d'activitats, que estem molt contents, sobretot que disfruten molt, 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 molt tots els participants i, bueno, i que esta nit, pues, ja que els Reis Mags han fet parada a Benifaió, pues, visita totes les cases del poble, no? Quan finalitzi la cavalcada, què poden trobar els xiquets? Sí, quan finalitzem la cavalcada a la plaça Major farem la recepció reial a la plaça Major i tots els xiquets i xiquetes podran depositar les seues bústies i se donaran detall per part de l'Ajuntament a tots i a totes. Molt bé, alcaldessa, moltíssimes gràcies i que passi una nit increïble. A vosaltres, igualment. I ja han escoltat, així a Benifaió tot està preparat, la cavalcada en marxa, veïns, xiquets, familiars, iran al carrer per a viure la màgia d'una de les vesprades més especials d'aquest any. Una vesprada màgica on la cavalcada és la protagonista. Una cavalcada que està repartint il·lusió per altres pobles de la localitat. En concret, el nostre company Emilio, el tenim a Carlet. El tenim a Carlet per a contar-nos com està visquent allí la ciutadania aquesta nit, aquesta vesprada tan màgica. Majestat, benvingut a Benifaió. Aquesta nit, una nit de molta feina, no? Molta feina, molta. Els xiquets estaran emocionats, il·lusionats per veure aquesta cavalcada. Com espera que siga? Preciosa. Estaran tot l'any portant-se bé esperant aquesta nit. Què creu que estaran esperant més, veure a vostè, a Gaspar, a Baltasar? Jo espero que a mi, clar. Un dia de molta il·lusió. Vostè què creu que és el que més demanen els xiquets enguany? Jo crec que felicitat, xoguets i pau, m'imagino. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ja has escrit la carta als Reis? Sí. I què has demanat? Si se pot saber. És que no m'agrada que el diguin. No, però n'hi ha algú que tens moltes, moltes ganes de tindre? Un peluche. Un peluche? I tu? Jo uns rotuladors per a fer un tipus de lletra. Letterin? Sí. T'agrada molt? Alguna cosa més? No. No, ja està. Molt bé, gràcies. I has escrit la carta? Sí. I què has demanat? Què has demanat? Que vergonya!
¿Qué tal? ¿Qué has demanat? Va, dile una. ¿Una qué? Una nina. Una nina. ¿Y qué más? ¿Y una? Tete. Y una tetera. Una tetera. Vale, pues esta nit a dormir pronto, ¿eh? Gracias. Dile adiós. Adiós. Menchor. ¿Y ya ho he escrit la carta? Enca, yo ya la he tirat antes al buzo. ¿Y qué has demanat? He demanat un videochoc. ¿Y tú? Un choc para la Play. ¿Y tú? Encara no he fet la carta. Ay, mare, ¿pero cómo has fet deporte? Pues le gozo, ya gozo. Cuatro chocs de la Nintendo Switch y también algunos juguetes, pero pocos. La PlayStation 5. Molt bé, moltes gràcies. Molt xula, jo crec que ha sigut molt bonica, molt espectacle, entre els balls, els xiquets i tot, molt... A vosaltres mos agrada molt. A tu t'agrada, Pablo? Vas a por el rei? Vas a por el rei? Quin és el teu favorit? Quin és? Melchor. I li vas a portar la carta? Li vas a portar la carta? Vull a dormir pronte, eh? Sí, ja pensa que demà massa pronte. Molt bé, moltes gràcies. ¿Vas a veure el rei? Sí. Sí? I quin és el teu preferit? Baltasar. Baltasar? I li vas a donar la carta? Sí. I què has demanat al rei? Moltes coses. Moltes coses? Però t'has portat bé? Sí. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Adéu. Adéu. We'll be right back.
Sí, companys, ja sabeu que estem en la nit més màgica de l'any, on les emocions es viuen més a flor de pell que mai. Estem fent aquest recorregut per les diferents cavalcades ací, a la comarca de l'Horta i també a la Ribera. I per poder parlar sobre la cavalgada de Beniparrell, estem amb el seu alcalde, com no podia ser d'altra forma, amb Boro Basaroca. Boro, què és el que heu preparat, com deia al principi, en aquesta nit, la més màgica de l'any? Bueno, com tu dius, és una nit la més màgica de l'any, sobretot per als més menuts, que és una il·lusió, i hem preparat, bueno, jo crec que l'hem preparat una cavalgada amb molta il·lusió, amb molt d'amor, i esperem que tot isca segons el convingut i que sí que és igual com els papàs i els abuelos, pues, gaudisquen d'aquest moment tan màgic com tot formes de tu, i esperem que això, que tot acabi com té que acabar, una nit màgica. Has portat bé este any? Sí. I què els has demanat? Moltes coses. Roba. I regals has demanat? He demanat un atril i un carro de nines. Si has demanat això és perquè t'has portat bé, no? Sí. Me imagino que tindràs ganes de que vinguin els Reis Mags, no? Sí, moltes, però poques també perquè m'he portat mal. He caigut tres. ¿Penses que te portarán alguna cosa o qué? Buah, no sé, algo. No creo, está difícil. Al final es que no sols la disfruten es més menús, también es majors la gaudicen. Sí. Los mayores pues también nos da mucha ilusión preparar todo, estar en familia siempre es bonito. Y más si es un día especial, pues mejor. Estem amb el rei Baltasar. Què és el que els va dir als xiquets i xiquetes d'ací de Beniparrell? Pues els vaig a dir a veure si s'han portat bé i si com s'han dut durant tot l'any, perquè realment crec que mereixen també un poc d'il·lusió i un poc de benestar, no? Un poc de moltes coses. Avui estem en la nit més màgica de l'any, veritat. A més de veres, jo quan era jovenet xucotet era la que més il·lusió tenia, perquè damunt era una cosa, en este poble, una cosa que no se pot contar, perquè era una cosa màgica, era més real, anaven a entregar els xoquets i els reixos en casa, en cavalls i tot això. Avui en dia, pues, per circumstàncies de la modernitat, pues, mira, tenim el que tenim. Bueno, contanos, ¿qué es lo que has arreplegat de la cabalgada? Pues de tot, pilotes, gusanitos, i xutxes, i caramels. Tenies ganes, no?, de que se celebrara. Sí. Com t'ho estàs passant? Molt bé. Perquè també m'imagino que estàs en els teus amics, no? Sí. Bueno, i ara després, bueno, si no m'equivoque, vos van a donar un regalet, veritat? Sí. I què és el que t'agradaria que te donaren? No sé. Bueno, ¿qué és el que has arreplegat? Conta'ns. Me ha replegat molts balons i moltes xutxeries. Estava seguint els Reis des que han començat? Sí, els tres carruatges. I m'imagina que tindries ganes. Sí, me tirava per les xutxes com si fora el fill del món. I bueno, què has demanat per als Reis? Què creus que te van aportar? Jo crec que me van aportar el FIFA 23, unes iPhone 1 blanques i no sé què més. Però si te porten això és perquè t'hauràs portat bé, no? Sí, jo me porté bé. Sí. Bueno, m'imagino que després de dos anys que hem estat en restriccions, amb la pandèmia i tal, n'hi havia ganes de tornar així, de celebrar lo que és la cabalgada de Reis. Sí, totalmente. Los niños también lo necesitan, el pueblo. Hace falta la animación, claro que sí. ¿Com s'ho estan passant? Pues molt bé. ¿Cómo hemos pasado, Leo? Bien. ¿Has arreplegat moltes coses? Sí. ¿Has arreplegat? Tanto chuches y un juguete. Ara, per exemple, quan vaig a saborear els Reixos, què és el que els vas a demanar? No ho sé. Xoguets, no? Sí. I quins xoguets els vas a demanar? Un camión. Bueno,
sistema amb Anna Jiménez, que és regidora de festes d'ací de Beniparrell. Anna, que és el que heu muntat? Conta'ns. Hola, bona vesprada. Pues bueno, han fet una xicoteta cabalgada per als menuts i ara estem fent l'entrega de regals per als xiquets i per disfrutar-ho amb molta il·lusió els pares, els abuelos, que és un dia avui molt bonic, sobretot els xiquets, que ho tenen amb molta alegria i amb molta il·lusió i esperem avui esta gran festa. Després de 2 anys que no hem pogut gaudir com toca, per fi este any pareix que tot està un poc millor. Això t'anava a dir, després de 2 anys de mascareta, restriccions, distància de seguretat, finalment podem gaudir d'esta nit tan màgica, la nit més màgica de l'any. Sí, la veritat és que sí, l'any passat sols poguérem fer la cabalgada i este any han pogut també fer la repartició, que els agrada molt perquè veuen els reixos, es poden abraçar, la veritat és que és molt bonic. També en quant a expectatives, bueno, hem vist que estan els carrers del poble de gom a gom, veritat? La veritat és que sí, que ve molta gent de fora també, tota la gent participa i la veritat és que sí que n'hi ha molta gent, sí. El que ens queda dir-te és que enhorabona pel treball que heu fet des del consistori i bueno, que sigueu així. Gràcies. Ho fem sempre amb la millor intenció i amb la idea de que els agrada a tots i que ho gaudisquen molt. Molt bé, moltes gràcies. I bones festes. Igualment, gràcies a vosaltres per vindre. Bueno, conteu-nos, què és el que vos han portat de Reis? Un xac. Dos walkie-talkies. Això serà perquè s'heu portat bé, no? Sí. I què és el que més, què més coses heu demanat? A veure, conteu-me, quines coses? Rotuladors. Peluches de Stitch. I això també, vull dir, si heu demanat també serà perquè el que vos dia antes s'heu portat bé. Sí. I com s'heu passat avui en el que és la cabalgada? Superbé. Molt bé. Imagineu que també, bueno, heu arreplegat caramels, heu estat també amb els amics, no? Conteu-me, què heu fet? Pues, he estat amb els amics i he arreplegat molt perquè m'agraden molt. Hem arreplegat molts joves i estar amb els amics parlant i jugant. Imagineu, veniu tots els anys, no? Sí. Sí. De la cabalgada, què és el que més vos agrada? Els regals. Els regals. No por res, que els disfruteu. Gràcies. Moltes gràcies. Conteu-nos, què vos han regalat? Un juego i un llibre de per al cole. Que guai. M'imagini que això serà, t'ho han regalat perquè t'has portat molt bé, no? Sí. I què és el que més t'agrada de la cabalgada? També has arreplegat caramels, veritat? Sí. I has estat amb els amics, no? Conta'm, què has fet avui? Anar a la cabalgada i vindre així a fer els regals. Bueno, la verdad es que nosotros somos nuevos en el pueblo y nos gustó bastante. Es como muy familiar, pasar con los niños, con los reyes, por el pueblo, nos gustó mucho. Sobre todo es un día importante para él. Sí, de compartir, de valores. Y mira, está súper feliz. Sí. Usted me imagina que tendrá familias, chicotets, nets, ¿no? Sí, tinc nets, sí. Tinc 3, 4 nets. Com ho han passat? Com els ha vist les cares? Oh, l'alegria i il·lusió i ganes de vindre i tot el dia preguntant quan venen els reixos. Sí. I també bueno, hem vist que la població està plena de gom a gom en un dia molt especial. Bueno, la població quan ve una festa té el carrer tots. Si n'hi ha un dinar, si n'hi ha un sopar, i el que n'hi ha és que la gent compleix. Bueno, molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, xiquets. Estem en Carlet, a la Ribera Alta. Aquesta localitat es vesteix de gala per a rebre els Reis d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar. I qui millor que ens pot contar sobre aquesta cavalcada que la senyora alcaldessa de la localitat, Lola Navarro. Lola, conta'ns un poquet com és l'ambient festiu en aquesta localitat en un acte com el d'avui.
Bona vesprada, Emilio. Moltes gràcies per estar així a la nostra ciutat i cobrir esta festa. Pues l'ambient sempre és magnífic. Hem estat 2 anys en un que no es va fer, el següent que va ser l'any passat. Sí que ho farem d'una manera més tancadeta, els reixos passejaren per la ciutat i el van reure els xiquets i les xiquetes de Carlet i aquells que vulgueren en el camp de futbol. Avui se falla de nou la festa al carrer i com veus estem ací al pont, al nostre teatre xiner, i com se veuran les imatges n'hi ha molt d'ambient perquè és una festa molt esperada. Lola, m'agradaria que convidares a la gent que encara no s'ha decidit així o no que gaudisca d'aquesta cavalcada. Evidentment, sempre està tot el poble convidat, tota la ciutadania, ho hem fet per les xarxes socials, hem fet aplegar aquesta invitació a tots. M'imagino que avui sí, és un dia en què se veu en l'ambient, se palpa, que els carrers van estar plens de persones per a veure'l, i estic segura que quan apleguem al seu final del recorregut al camp de futbol estarà ple. Des d'ací tu me demanes una invitació, per supostíssim. Diguem que això és el final d'unes festes nadalenques. Enguany hem pogut gaudir de molts actes, com l'encesa de les llums, com les nanocampanades, estic referint-me als xiquets, val? I avui tenen la visita de Reis Max, sempre és molt esperada per ells, els xiquets tenen molta il·lusió, els encanta veure-los, ara veuràs quan passen, com els saluden, com es queden en aquesta boqueta bocabadà, mirant que han aplegat al seu poble i que per a ells és una realitat. Quin rei és el teu rei favorit? Melchor. I des de quan estàs ací? Des de quant de temps? No ho sé. I contam, què has demanat als reixos? No ho sé. Tens ganes ja de que vinguin i de veure'ls i de que et donen caramels i tot això? Sí. Quin és el teu rei favorit? Baltasar. I has demanat moltes coses als reis enguany o què? Jo, per ella, un tricicle. Per a ella, un tricicle? Sí. Alguna coseta més? No. I compta'm, s'ha portat molt bé per a mereixer d'aquest regal o què? Sí, la veritat que sí. Quin és el teu rei favorit? Baltasar. Baltasar, bona elecció. Atent, com t'has portat en guany? Bueno, a veure, bé del tot no, però bé. És que m'han dut carbó. I compta'm, què t'has demanat? Jo m'he demanat un mòbil, però no crec que la carta li s'hagi arribat. I això per què? Compta, per què? Home, pues perquè, a veure, bé tampoc m'he portat perquè m'ho duguen, però bueno, jo ho intenté. Dis-me, guapa, quin és el teu rei favorit? Gaspar. I compta'm, t'has portat molt bé per a que el rei Gaspar et duga molts regals o què? Bé. I compta'm, ara que no s'entera ningú, què t'has demanat per als reis? Mm.
Quina nina t'has demanat? Una nina. Digueu-me, quin és el vostre rei favorit? Melchor. Heu coincidit en el rei, eh? Atent, i vos heu portat molt bé perquè vos duguen esta nit regals o què? Sí. I a veure, va, conteu-me ara que no s'entera ningú. Què vos heu demanat per als reis? Un bolso pel mòbil. Jo, un bolso. Un bolso? Paixir. I què més vos agrada, o sea, què és el que més vos agrada de la cavalcada? Quan tiren les xutxes. Jo igual. Dis-me quin és el teu rei favorit. Baltasar. I dis-me, t'has portat molt bé enguany per a que el rei Baltasar et duga moltes coses o què? Conta'm. Sí. I què t'has demanat, si es pot saber? M'he demanat un estoig i rotulars. I conta'm, què és el que més t'agrada de la cavalcada? Veure els reixos i tirar els xutxes. Thank you.
marcs que avui necessitem l'obra de la feina. Gràcies, i ens dona, a passar, a esbar, moltes gràcies per estar així a treballar. Avui és un dia molt especial, quasi diguem la nit més especial de l'any, la que s'ompli d'il·lusió i d'alegria, sobretot per als més menuts de casa, que estan esperant aquesta nit que els Reis d'Orient apleguen a casa a deixar els seus regals. I així, a Picassent, estem també expectants per l'arribada de Melchor, Gaspar i Baltasar. Concha García, l'alcaldessa de Picassent, també imagina que emocionada per l'arribada dels Reis. Sí, la veritat és que és un dia molt emocionant. És un dia en el qual treballem durant tot l'any perquè és el dia que més feliç fa, sobretot, als més menuts. Aleshores, des de l'Ajuntament de Picassent, no escatimem recursos humans perquè avui siga el dia ixe màgic que estan esperant durant tot l'any, perquè si hagués vist aquests dies anteriors, amb quina il·lusió tiraven la seva carta en la bústia que arribara a Reis, i avui la veritat és que ara va omplint-se la plaça a poc de gom a gom, estem esperant l'arribada de Reis i estem esperant que tot isca bé, afortunadament enguany l'oratge ens acompanya, i com estava dient, estigueix estan ansiosos i esperant que els doni aquesta clau màgica que obrirà les portes de les seues cases i tindran aquests desitjats regals que han demanat. Una clau que obrirà, com bé diu l'alcaldessa, tots els hogars de la població i de tots els hogars, de totes les cases, de tots els xiquets. Però els Reis se mereixen també que els tirem una maneta perquè tenen una tasca difícil per a esta nit, no? Sí, efectivament, ixa clau obre totes les cases, entre altres coses perquè és una clau màgica i la màgia fa miracles. Aleshores, ixa clau dona ixa il·lusió i ixa alegria als més menuts. I efectivament, avui és el dia màgic, el dia desitjat per als menuts, ja no sols menuts, sinó fins i tot per la gent més major. És moltíssima la gent que participa en esta gran cavalcada i jo, evidentment, he de donar-les gràcies i estem ara esperant l'arribada de Reis. I s'arribada, per últim, alcaldessa, han preparat així a la plaça que apleguen amb un recibiment especial. Sí, efectivament. Ara després veuràs com a poc s'apaguen totes les llums i en el campanar i en l'església hi faran un videomapping. I aquest màpic donarà l'entrada a Reis. A continuació faran l'adoració en aquest belem monumental que tenim instal·lat en la plaça. Seguidament pujaran al balcó on els donaré la clau, aquesta clau màgica, i a continuació faran la cercavila pels carrers de costum. Doncs moltes gràcies, alcaldessa, i a gaudir d'aquesta nit tan especial. Gràcies. Gràcies a vosaltres, i que Reis, efectivament, es porten bé amb tots. Gràcies. Tots expectants a la plegada dels Reis d'Orient. Jaume Sobrevela, regidor de Festes i Cultura de Picassent. Una nit especial, màgica, però com a regidor difícil de preparar i rebre els Reis com cal, no?
difícil perquè és la nit més màgica, més intensa, que se viu amb més emoció per als xiquets i això ens exigeix molt de compromís, no? A més, és una cavalcada participativa on s'han implicat molts col·lectius, associacions socioculturals, ames de casa, entitats de tot tipus, i coordinar els centenars de persones que apareixen, a part de les empreses professionals, la veritat és que no és fàcil. Però ho tenim tot enllestit, ho tenim tot preparat, i segur que va ser una cavalgada que ningú no oblidarà i sobretot que va a fer els deliris i a emocionar moltes xiquets i xiquetes, que és el que pretenem des de l'Ajuntament. Emma Aguado, del Consell de la Infància de Picassent, com esteu vivint aquesta nit tan important? Pues molt bé, la veritat, molt emocionant i amb ganes de que vinguin els Reis. Què heu demanat als Reis, si se pot saber? Pues moltes coses, pues, per exemple, que tots tinguem molta salut i que tots puguem viure en pau. Doncs moltes gràcies i que aquesta nit es complisquen tots els somnis. Moltes gràcies, igualment. Melchor, avui és un dia importantíssim per a les majestats i també per als xiquets i xiquetes. Una nit, la nit de Reis. Hemos venido a hacer la ilusión de los chiquillos de Picassent, que se cumplan todos sus sueños y... Que se porten bien. Que se porten muy bien, que se acuesten pronto y nos dejen mucho de comer, que venimos con hambre, y de beber. Y a los caballos, y bueno, y a los pajes, y a todos los que venimos juntos, que es un equipo bastante grande. Bueno, enhorabona, que no siga más allarga la nit y que todo te la seva recompensa. Gracias. Gracias a vosotros. Hasta luego. ¿Cuál es tu nombre? Ezequiel. ¿Y qué le has pedido a los Reyes? ¿Qué le has pedido?
peluche. Un peluche. Un peluche. ¿Y tú, cómo te llamas? Alex. ¿Y tú qué le has pedido a los Reyes? Antobus y llave. ¿Ah, oh, sí? ¿Y tú cómo te llamas? Adrián. ¿Y qué le has pedido a los Reyes? Elsa Llana. Elsa Llana. ¿Qué les llaman a los Reyes? Juegos de mesa. ¿Y a tú cuánto te buen? Leire. ¿Y qué les llaman a los Reyes? Reloj, zapatillas y juegos. Y a buenos chiquets, chiquets, ¿qué les llaman a los Reyes? Oye, ¿cómo se llama? Pues dime, ¿cómo te llamas? Alex. ¿Y qué le has pedido a los Reyes? Pues juegos. ¿Y tú cómo te llamas? Eric. ¿Y tú qué le has pedido? Los juegos de policía. ¿Y a ti qué te gusta más, Melchor, Gaspar o Baltasar? Melchor. ¿Y tu nombre es? Pau. ¿Qué le has pedido a los Reyes? Roblox. ¿Cómo te llamas? William. ¿Y qué le has pedido a los Reyes? Si es que le has pedido algo este año. Alegría y felicidad en este año. ¡Ay, qué bonito! Pues nada, que tu deseo se cumpla. ¿Y cuál es tu nombre? Miguel Ángel. ¿Y qué le has pedido, Miguel Ángel, a Melchor, Gaspar y Baltasar? Pues, la verdad que creo que nada, porque es que he pedido todo para Papá Noel, entonces nada. Thank you.